primer de tot volem agrair a la ciutadania el seu comportament exemplar. Això va fer que, malgrat la situació d'incertesa i inquietud que provocava no tenir electricitat, no hi va haver cap incidència greu a la nostra ciutat, destacant sobretot en aquesta manca d'incidències les que no hi va haver en la mobilitat. Tothom va tenir cura en fer una circulació cautelosa mentre no va funcionar el servei semafòric als carrers d'Igualada. Volem agrair la feina dels treballadors públics, també, treballadors públics dels serveis essencials, cossos de seguretat i emergències, protecció civil, sanitaris, mestres, personal de les residències, tècnics de la companyia d'aigües i el conjunt de treballadors i treballadores de l'Ajuntament per la seva actuació i el seu compromís de servei demostrat, així com també dels regidors del govern amb responsabilitats i de l'alcalde mateix en l'atenció d'aquesta emergència. D'altra banda, també volem agrair de manera destacada a la policia local i als Mossos d'Esquadra el dispositiu especial que s'ha desplegat sobretot aquesta nit a la nostra ciutat, durant la nit de dilluns a dimarts. De fet, des del nostre grup vam fer arribar la nostra inquietud pel fet que, degut a la falta d'electricitat, molts comerços no havien pogut tancar les persianes i, per tant, agraïm que la policia local i els Mossos d'Esquadra van fer aquesta actuació especial de prevenció de seguretat durant tota la nit. Per acabar, davant les repercussions econòmiques generades sobretot al comerç, des del grup socialista hem consultat avui a Igualada Comerç quin és l'abast de la situació i sembla que en aquests moments no s'han de lamentar grans pèrdues materials, sobretot en el sector de l'alimentació, cosa que celebrem que l'afectació sigui molt petita. Sí que demanem al govern de la ciutat, però, que estigui al cas i ens oferim també a col·laborar-hi de qualsevol aspecte en aquest sentit i a la necessitat d'acompanyar i facilitar les reclamacions que calguin, si cal, amb un suport especial per part de l'Ajuntament per facilitar totes les compensacions que siguin possibles i justes de reclamar.